fa una mica més de 5 hores terrestres que el conflicte que va començar amb una declaració de guerra dels Narn ha finalitzat. El règim Narn s'ha rendit completament i incondicionalment. Com pot ser? Els termes que imposa la República Centauri són els següents. 1. El grup dirigent, conegut amb el nom de Carí, queda dissolt i els seus membres seran detinguts i jutjats per la Comissió de Crims de Guerra contra el Centauri. La Terra sol·licita el dret d'enviar observadors als judicis. Petició denegada. 2. Per evitar més atacs dels Narn contra el nostre poble, a partir d'avui mateix, la pena per la mort d'un centauri a mans d'un Narn serà l'execució de 500 Narns, inclosa la família de l'assassí. Com serà? 3. Un consell provisional designat pel meu govern assumirà la responsabilitat de reconstruir un govern Narn més civilitzat, colònia de la Gran República Centauri. Alguna cosa més? Sí. Només una. Com que ara el planeta Narn és un protectorat de la República Centauri, ens reservem el dret de decidir qui pot parlar en nom dels Narn. Com a conseqüència, l'ambaixador G'Kar ja no representa els Narn ni té cap càrrec públic de cap classe. El seu nomenament com a ambaixador a la Babylon 5 queda anul·lat. I com que és l'únic membre dels Carí que queda en llibertat, el ciutadà G'Kar ha de tornar a Narn per ser jutjat. Ho sento, però no serà possible. Abans d'aquesta reunió, l'ambaixador G'Kar ha demanat asil a la Babylon 5. I com que tinc poder decisori sobre aquests casos, li he concedit. La rendició de tots els membres del Carí està estipulada a l'acord entre els Narn i els Centauri. No ho dubto pas, però jo no he signat aquest acord. Ni la Terra, tampoc. Com a coassociat de la Babylon 5, el govern Minbari dona suport a aquesta decisió. La neutralitat d'aquesta estació està per damunt fins i tot dels desitjos del Centauri. El ciutadà G'Kar pot quedar-se aquí fins que ho desitgi. Ha d'acceptar la realitat, senyor Mollari. Si el seu govern està disposat a fer complir tots aquests punts, necessitarà algú que la resta dels Narn consideri increïble. Si aquesta és la seva decisió, no li puc impedir. De tota manera, a partir d'aquest moment, en G'Kar deixa de ser representant oficial dels Narn i ha d'abandonar aquest consell. Esperarem fins que... Ara! Cap dictador, cap invasor pot mantenir un poble presoner amb la força de les armes per sempre. No hi ha força més gran en tot l'univers que la necessitat de ser lliure. Contra aquesta força no hi ha govern, tirà ni exèrcit que pugui resistir. Els Centauri ja van aprendre aquesta lliçó una vegada. Però els hi tornarem a ensenyar. Encara que triguem 1000 anys, serem lliures.